Bona nit a tothom, benvinguts en el Museu d'Arqueologia de Catalunya i avui us presentaríem la conferència l'arqueologia de Josep Puig i Cadafalch, l'arquitectura i l'excavació en la primera meitat del 900. A més aquí el conferenciant que tenim és l'Eduard Riu, que l'Eduard Riu és del Servei de Patrimoni Arquitectònic de la Generalitat de Catalunya, arqueòleg, per tant molt experimentant i jo diria que bàsicament un militant de Catalunya també, entre altres coses, sí. que també és important, no? I una mica per això jo crec que en els seus coneixements, perquè també és molt bon coneixedor de la historiografia catalana i sobretot d'aquests començaments de segle XX, etc., fa que ell tingui la capacitat de fer aquesta conferència i sobretot que l'hagin nomenat comissari de l'any Puig i Cadafalch juntament amb la Mireia Freixa. No? Per tant, jo crec que això, començar un cicle sobre Puig i Cadafalch en el comissari de l'any Puig i Cadafalch que ha nomenat la Generalitat de Catalunya, també ja dona una bona mesura, diguem, de la categoria del ponent i del seu coneixement, el seu grau de coneixement. Per tant, que a més sigui arqueòleg i puguem fer aquesta presentació en el Museu d'Arqueologia, a mi personalment és una cosa que em satisfà altament. Jo ja no diria res més i ja passaria la paraula a l'Eduard Riu. Per tant, Eduard, merci per acceptar la nostra proposta i endavant. No, i ara gràcies a vosaltres, gràcies al Museu d'Arqueologia de Catalunya per brindar-nos aquesta ocasió de presentar la figura de Puig i Cadafalch en el seu vessant més arqueològica i també gràcies a la institució, no només per acollir aquest cicle, també, sinó altres activitats que es faran al llarg de l'any amb motiu d'aquesta commemoració que se centraran sobretot en una exposició que es farà a Empúries, recordant precisament el paper capdalt que va tenir Puig i Cadafalch en l'inici i el desenvolupament primigeni de tota l'operació arqueològica, que és una de les operacions arqueològiques més importants del segle XX a Catalunya i no cal dir la més significativa de la primera meitat del segle. Parlar de Puig i Cadafalch és molt complicat perquè és un home d'una gran extensió i d'una gran diversitat en la seva trajectòria. Té una trajectòria arqueològica, que potser ara no la qualificaríem ben bé així, perquè molts dels aspectes del que en el seu moment ell conceptualitza o es conceptualitza com a arqueologia, avui en dia potser estaríem més en el camp de la història de l'art, però això també és una de les qüestions que us voldré assenyalar una mica perquè entenguem la vinculació entre els estudis d'arquitectura, els estudis d'història de l'art i l'arqueologia en una concepció que és un tant diferent a la que nosaltres tenim d'aquestes disciplines i de les divisions en compartiments dels sabers que com funcionen a hores d'ara, a principi del segle XXI. Estem en un marc, en un museu d'arqueologia, del qual, com explicaré més endavant, Puig i Cadafalch és un dels personatges creadors i impulsors. El Puig i Cadafalch, en l'acte d'inauguració d'aquest museu l'any 35, fa el primer parlament com a membre del patronat que era d'aquest museu. És un museu que està a Montjuïc. Montjuïc és una muntanya, en bona part, com la coneixem avui en dia, feta per Puig i Cadafalch. Hem de pensar que Puig i Cadafalch fa moltes coses, entre elles organitza bona part de la muntanya, de Plaça Espanya fins al Palau Nacional, tota l'estructura urbanística, no tant els edificis, alguns d'ells sí que són directament obra de Puig i Cadafalch, però tota l'organització de l'espai del que serà l'exposició del 29, doncs és dissenyat per ell, el disseny de l'Avinguda Maria Cristina, els dos palaus que estan a banda i banda de les fonts lluminoses que ell no projecta,
ell projecta les columnes que després seran aterrades i els dos palaus són projecte seu i el Palau Nacional és un projecte seu que després es desenvolupa durant la dictadura de Primo de Rivera amb una altra, sota una altra direcció facultativa arquitectònica. Però estem en una muntanya i en uns edificis, en uns espais que també són producte de Puig i Cadafalch, perquè Puig i Cadafalch el pensem molt sovint com un arquitecte, però també és bàsicament un urbanista i com a urbanista és un dels grans dissenyadors de la Barcelona contemporània. Volia en primer lloc, encara que m'ocuparà potser una mica massa temps, però sí indicar algunes dates assenyalades del personatge per situar-lo cronològicament i també per pensar en quin ambient intel·lectual i cultural es mou Puig i Cadafalch. Pensem que Puig i Cadafalch mor l'any 1956, o sigui, relativament pròxim, però neix a 1867, o sigui que és un home del segle XIX, profundament del segle XIX. O sigui, tot i que és un home longeu i molt dinàmic i farà que la seva producció és, no és, al llarg del segle XX no és la d'un home del segle XIX, sinó és d'un home que es va adaptant i recollint els moviments culturals i les novetats del segle XX, però tot i així hem de pensar que és un home del segle XIX, és un home que neix l'any abans de la gloriosa revolució de setembre del 68, vull dir que és un home en què de petit viu la Primera República, la restauració borbònica, encara viu una guerra carlina, o sigui que és un home que la seva infantesa es mou en un món que per nosaltres ja és molt, molt, molt remot, no? De fet, la seva principal període d'activitat intel·lectual i política es mou en el món de la restauració, o sigui, des de 1874 o finals del segle XIX fins a la caiguda del règim de Primo de Rivera, diguéssim. Posteriorment, tot i que tindrà un paper significatiu, motius polítics i d'altra índole, doncs el faran un personatge, bueno, un personatge que de fet serà represaliat i marginat. El títol d'arquitecte el té a 1891 i immediatament actua com a l'any següent i durant un període de 5 anys va ser arquitecte municipal de Mataró, on fa diferents actuacions, una de molt important, no per ella mateixa, però sí perquè ens doni una idea de quina mena de personatge és, més enllà de les dedicacions que l'encasellem. O sigui, la seva obra principal a Mataró, que a més li provocarà molt conflicte i que n'haurà de marxar una mica, és l'establiment de la xarxa de clavegueram. És un home que des d'un principi, a part d'arquitecte, pensa sovint com a urbanista i com a enginyer o com a home d'estableix sistemes, processos, és un organitzador, un capital d'empreses culturals, d'empreses de xarxes de tot tipus, culturals, d'infraestructures, i la primera gran aportació és, diguéssim, el sanejament de Mataró, cosa que a més l'oposa als propietaris que veuen en l'establiment d'una xarxa de clavegueres doncs alguna cosa que els limita els drets de propietat, perquè té una sèrie d'implicacions, i a més la xarxa de clavegueres la fa amb ciment Portland, que en aquell moment és una gran novetat tecnològica i que suposa els tradicionals sistemes de clavegueres fetes de ceràmica. I això també és una cosa molt mal entesa per Mataró i augmenta el conflicte per la novetat, perquè és un home que sempre serà o voldrà ser, encara que ens sembli més com un arquitecte modernista, com explicaré, el que ell vol ser és un arquitecte modern, un arquitecte adaptat als temps, un home constantment adaptat a les novetats tecnològiques, a les novetats estètiques, tot i que no serà un arquitecte modern en el sentit del moviment modern, el moviment racionalista al qual no participa, però sí que ell veu la necessitat constantment d'adaptar-se a les novetats. A partir de finals del segle XIX, després d'aquesta experiència, diguéssim, no molt agradable a Mataró, passa a Barcelona, on de seguida és un arquitecte de fama, diguéssim, fa les grans obres privades, sobretot en aquest moment,
pels més representants del patriciat urbà, les cases pues, en Matllí, els Quatre Gats, pensem que a la Diagonal, de cap a cap de la Diagonal hi té 4 o 5 obres, el Passeig de Gràcia, a la Casa en Matllí, té els edificis en els punts més emblemàtics de les ciutats, els encàrrecs més significatius li van a parar amb ell, juntament amb Gaudí i Domènech i Montaner, que en aquests moments, diguéssim, es combinen la fama, però Puig i Cadafalch és d'una gran, és molt profús i treballa de mala manera. A partir entre 1901 i 1905 és regidor de l'Ajuntament de Barcelona, on torna és un home, una de les primeres actuacions és la millora de la xarxa del clavegueram de la ciutat, una altra de les actuacions és l'aportació d'aigua de boca, diguéssim, a la ciutat, tot sempre pensant en qüestions d'higiene, de millora dels serveis, i l'altre gran projecte de Barcelona és el Pla d'Enllaços, la xarxa de vies que han de connectar Barcelona amb tots els municipis del Pla de Barcelona i establir unes fàcils comunicacions entre tots aquests. Això ho encarrega amb un arquitecte francès que en aquell moment acaba de guanyar un premi a Roma, els premis que no, i que serà León Joselí, que serà un dels innovadors, un dels primers pensadors i un dels primers formuladors de les teories urbanístiques del segle XX. Per tant, veiem que l'home Puig i Cadafalch primer ens està dient això dues coses: la seva constant connexió amb la cultura francesa i la seva permanent búsqueda de la novetat i la modernitat. Serà diputat a Corts, a les Corts del Regne d'Espanya, i fundador de l'Institut d'Estudis Catalans, promotor de l'exposició d'indústries elèctriques, que finalment el 1921 acabarà tenint la forma d'exposició internacional i que serà per a la qual s'organitza tota la falda de Montjuïc, i a partir de 1917, que és diputat per Barcelona, a la Diputació de Barcelona, a la mort d'aquell mateix any d'Enric Prat de la Riba, assumirà la presidència de la Mancomunitat i serà president de la Mancomunitat de Catalunya, o sigui del Govern de Catalunya, fins a 1923, fins al cop d'estat de Primo de Rivera, amb el qual, malgrat el que es digui, sovint manté una actitud més aviat reservada i no pas d'entusiasme, com se li ha atribuït, crec que injustament, i el fet és que el desembre, el dia després de Nadal, ha de marxar a l'exili a França, el mateix any 23, i a partir d'aquell moment mai més podrà tenir activitat obra pública a Catalunya, ni activitat pública des del punt de vista d'excavacions. Les excavacions d'Empúries les deixarà el 23, no tindrà més possibilitat d'actuar des del punt de vista públic, seguirà la recerca com una recerca personal o a través de l'Institut d'Estudis Catalans, i els encàrrecs arquitectònics seran sempre privats fins a 1942, quan el retornar, ell és un home de posicions, no ho he dit, molt conservadores, és un catòlic i persona vinculada a la Lliga Regionalista, després Lliga Catalana, però tot i així mantindrà sempre una actitud antiautoritària, i l'any 36, perseguit pels anarquistes, ha de marxar a l'exili a França, on serà acollit per la República Francesa, que li donarà acolliment, un govern curiosament del Front Popular, i Henri Fossillon, que és el responsable de monuments de França en aquell moment, li facilitarà, com a refugiat polític que és, doncs el treball d'excavació a Sant Miquel de Cuixà. Estarà excavant del 36 al 37 a Sant Miquel de Cuixà i estarà a França fins a l'any 42, que torna aquí, i al mateix moment en què torna, el règim franquista l'inhabilita professionalment com a arquitecte. Per tant, que és la màxima repressió que poden fer. O sigui, ell no va poder signar mai més cap projecte arquitectònic a partir de l'any 42, si en fa els signen altres persones, però ell és, de fet, el personatge Puig i Cadafalch, que és representatiu de la vida de molts europeus, diguéssim, del segle XX, que són gent que en un moment o altre han estat perseguits, han hagut de fugir de casa seva, han estat represaliats i han estat, doncs,
això, refugiats polítics, com estem vivint ara en aquests mateixos moments, doncs en Puig i Cadafalch és un exemple de refugiat i un exemple de represaliat, perquè ja dic, des del 42, juntament amb l'arquitecte Sert i altres arquitectes molt pocs, se l'inhabilita no només per no exercir a la península, sinó també a totes les possessions colonials espanyoles. Bé, és un decret esgarrifós, eh? Vull dir, hi ha una llista que tenen tots els arquitectes que tenen l'honor de ser inhabilitats pel franquisme, és, bueno, una cosa de deixar-te sense possibilitats de fer res. Des del mateix 42, ell començarà l'activitat clandestina des de l'Institut d'Estudis Catalans, on a la primera sessió de l'Institut d'Estudis Catalans el que demana és que s'aculli els fugitius, els arquitectes o les persones que fugen de França per l'ocupació nazi, i que ja, com ell ha estat acollit per França, tenim l'obligació, diguéssim, des d'aquí, d'acollir la gent que marxa de França a través del territori espanyol per fugir cap als països aliats, no? I que en la primera sessió de l'Institut d'Estudis Catalans, la decisió que pren ell és aquesta, la d'ajudar els refugiats que marxin de la França ocupada pels nazis. Actuarà tant com podrà dintre d'una oposició conservadora catalanista durant tota la seva vida fins a l'any 56, i es dedicarà bàsicament en aquesta època a treball també d'estudis històrics, estudis sobretot d'art romànic, i centrarà sobretot en aquest període en la història de l'arquitectura visigòtica, que en aquell moment és un tema molt interès general dintre el debat historiogràfic. Una cosa sí que voldria dir, que malgrat el que pugueu pensar del que acabo d'explicar, podria pensar que la dedicació arqueològica o erudita de Puig i Cadafalch és com un escapisme davant de les dificultats polítiques, de les dificultats d'actuar en un altre sentit. Crec que no s'ha d'entendre així. La recerca en Puig i Cadafalch és una recerca molt estretament vinculada al seu plantejament general de la cultural, polític i sobretot de l'arquitectura. De fet, la dedicació en arqueologia o en història de l'art és una dedicació que deriva d'una formació arquitectònica en una època, en el segle XIX, en què sota l'empara dels historicismes, doncs, el coneixement històric de l'arquitectura és fonamental, no com un coneixement erudit, sinó com una forma de coneixement pràctic de cara a la formulació de nous llenguatges arquitectònics. Al segle XIX es viu clarament, des del romanticisme, la crisi dels llenguatges classicistes i la ruptura amb la tradició iniciada del Renaixement. Puig i Cadafalch, que és en aquest sentit un anticlassicista completament, formarà part de tot el grup del món de l'art i de l'arquitectura que buscarà en altres llenguatges històrics la possibilitat d'expressar-se lliurement i creativament, independentment de les convencions que l'academicisme ha fixat al segle XIX. I en aquest sentit serà un hereu dels plantejaments, sobretot, de Viollet-le-Duc, que és un fervent anticlassicista. El que passa que durant el segle XIX molta d'aquesta renovació arquitectònica es fa a través d'estils neos, de neogòtic, neoromànic, revivals diferents, i a posterior els modernistes, com ell, doncs no buscaran en la recreació d'un estil històric concret els nous llenguatges artístics, sinó que buscaran en la síntesi i en una síntesi dels estils històrics la creació d'un llenguatge modern que no arribarà mai a crear, perquè la renovació artística es produirà en el segle XX a través de la ruptura amb els historicismes, no a través dels historicismes, a través de les avantguardes, el moviment racionalista i el trencament precisament amb els llenguatges històrics. En aquest sentit, Puig i Cadafalch, que és un home encara conceptualment del segle XIX, en tant que pensa que l'art modern serà una recreació, una continuïtat
renovada dels estils històrics, mentre que la renovació de l'ara al segle XX es produirà d'una altra manera, no? Tot això ho explico perquè s'entengui que la dedicació a l'estudi de l'arquitectura i l'estudi arqueològic de l'arquitectura per ell és una forma de coneixement i de creació arquitectònica, igual com és el coneixement de la mecànica i dels nous sistemes edificatoris. Com deia abans, ell serà un entusiasta, diguéssim, de la utilització dels formigons i del ferro i de tot allò que són materials nous en la construcció, perquè a més es considera que l'utilització d'aquests materials, les seves requeriments mecànics seran els que definiran les formes pròpies de l'art nou que s'ha de crear, no? Aquest art nou que definirà l'arquitectura del segle XX i que d'alguna manera el modernisme és un dels assajos que es produiran per crear aquesta arquitectura moderna, aquesta arquitectura modernista en el sentit literal de la paraula, una arquitectura nova per un segle nou, per una societat nova que té unes necessitats noves, unes formes de viure, unes formes de tecnologia completament renovades. I en aquest sentit, el Puig i Cadafalch recull una tradició que és la tradició de l'arqueologia monumental i de l'arqueologia de l'arqueologia que en el segle XIX és més una història de l'art que no una arqueologia prehistòrica o protohistòrica com l'entenem avui en dia. El pes durant tot el segle XIX dintre de la disciplina arqueològica és molt més gran de les arts medievals en enrere que no des de l'època clàssica fins a l'edat mitjana o fins al Renaixement, fins i tot que no pas els períodes anteriors. L'arqueologia prehistòrica, el que ara entenem com a potser el període més propi de l'arqueologia, sorgeix no de la història, sinó del camp de les ciències naturals i en principi es desenvolupa d'una forma molt independent pròpiament l'arqueologia, que l'arqueologia és més una història natural dels llenguatges artístics. Aquí us ensenyo, per situar aquesta arqueologia del segle XIX, un dels manuals clàssics francesos, els que assentarà els criteris de classificació tipològica de l'art medieval al segle XIX francès i per extensió a tota Europa, Arcis de Caumont. Aquesta edició d'aquest abecedari dels rudiments d'arqueologia és una edició de l'any 40 i pico, però n'hi ha d'anteriors i n'hi ha de posteriors, és un llibre d'una gran extensió i és un dels autors principals d'aquest tipus d'arqueologia del segle XIX. Aquest és un manual una mica més antic, Compendio Elemental de Arqueología de Basilio Sebastián Castellanos, un autor espanyol de la primera meitat del segle XIX, perquè veieu quins són els continguts de l'arqueologia vuitcentista, monumentos célticos, fenicios, egipcios, griegos, després l'arquitectura grega, l'arquitectura romana, i a partir d'aquí monumentos cristianos, arquitectura bizantina, monasterios i iglesias, arquitectura ojival. O sigui, el que entendríem avui en dia com a història de l'art medieval és plenament una disciplina considerada arqueològica, i en aquest sentit arqueologia i excavació no tenen res a veure. O sigui, pel segle XIX l'arqueologia es pot desenvolupar com una història dels objectes artístics totalment independent al que és l'excavació arqueològica, que en cap cas es practica excavació arqueològica en edificis medievals o d'altres durant el segle XIX. Més exemples d'aquest món, Nociones de Arqueología Cristiana, un terme que avui en dia ens semblaria estranyíssim, referit a arqueologia cristiana, vol dir història de l'art sacre, d'un autor que es diu Josep Manjarrés, que és un senyor que ara diríem un teòric de l'art bastant important del segle XIX, que no recordo, ha estat estudiant recentment, s'ha publicat un llibre monogràfic sobre aquest personatge a Publicacions de l'Abadia Montserrat per una autora que ho sento però no puc recordar el nom, tampoc l'he llegit, però segur que deu ser ben interessant perquè és un personatge que avui en dia ens queda molt remot però en el segle XIX té bastanta importància.
escriu unes nocions d'arqueologia espanyola dintre del mateix concepte, això estem veient ja a segona meitat del segle XIX, o ja molt més modern, uns precis d'arqueologia du Moyen Age, de Bruteils, aquest és un autor francès, que tindrà molt influx sobre Puig i Cadafalch, de fet Puig i Cadafalch seguirà en principi els treballs d'aquest autor que s'ha format a l'École des Chartes de París, i amb el qual hi tindrà molta familiaritat perquè aquest personatge serà arxiver, si no recordo malament, de Perpinyà i tindrà uns treballs fonamentals en l'estudi de l'art medieval, sobretot romànic català, que donaran origen o seran un fonament dels treballs de Puig i Cadafalch. L'altre personatge important, no pròpiament de l'arqueologia, és sí de l'arquitectura, és Eugène Viollet-le-Duc, un personatge molt denostat per unes restauracions sovint molt mal enteses, un home, un gran estudiós de l'àrea de l'arquitectura del segle de l'edat mitjana, un estudiós de l'arquitectura de l'edat mitjana, perquè ell vol crear una arquitectura nova, també i moderna, pròpia del segle XX. Creu que les arquitectures que segueixen els llenguatges clàssics no s'adapten als nous temps, com s'adaptava l'arquitectura, sobretot gòtica, als temps en què va ser creada, i sobretot entén l'arquitectura gòtica Viollet-le-Duc com una arquitectura adaptada a la seva mecànica, a les seves formes mecàniques, que per tant les voltes, les creueries, són de fet, estan expressant l'estructura, els comportaments estructurals d'un edifici, i que aquest concepte és el que ha de generar l'arquitectura dels segles XIX, l'arquitectura, i aquí veiem un exemple, un projecte sota, un dels seus projectes, un dels seus projectes teòrics, que és aquesta estació que veieu aquí baix, en què combina el ferro colat amb la pedra en un intent de crear una arquitectura moderna. Pensem que Viollet-le-Duc és un personatge que ha estat francament, la noció que en tenim és francament deformada respecte a la seva contribució. I a part d'això, és un home d'una gran capacitat d'anàlisi dels monuments antics, d'una capacitat d'anàlisi que avui en diem gairebé estratigràfica. Aquí veiem també els dibuixos de la porta Narbonesa de Carcassona, quan se li atribueix unes restauracions fantasioses, de fet són unes restauracions molt ben fonamentades en l'anàlisi arquitectònica i constructiva dels edificis antics. I en aquest sentit les seves aportacions seran fonamentals per crear tota una escola d'arquitectes que a França o a tota Europa s'interessarà i analitzarà els edificis medievals d'una forma molt profunda, i que a Catalunya en tenim dos exemples, entre molts d'altres, aquests els principals, que també seran professors i formaran a Puig i Cadafalch. Un és Elias Rogent, el restaurador de Ripoll, una restauració que per altra banda és molt llunyana als plantejaments de Viollet-le-Duc, malgrat que molt sovint erròniament se li identifiqui, però malgrat això, Elias Rogent, des de l'Escola d'Arquitectura, amb una sèrie de visites a monuments catalans que fan amb els alumnes, com aquesta a Sant Cugat del Vallès, doncs, crea un interès molt gran pels monuments medievals, que donarà peu a dos estudiosos fonamentals, un serà Domènec i Montaner i l'altre Puig i Cadafalch, amb molt més recorregut Puig i Cadafalch que Domènec i Montaner. Un altre dels arquitectes que es mouen en aquest ambient dels estudis d'arquitectura paral·lels als estudis d'arqueologia monumental del XIX, doncs és Bonaventura Bassegoda, que aquí en tenim un exemple en la monografia que després d'una visita també amb els alumnes de l'Escola d'Arquitectura doncs fa de l'excursió verificada a la capilla el 21 d'octubre de 1891, una excursió que em sembla que hi devia haver el propi Puig i Cadafalch, fa aquesta monografia que Puig i Cadafalch al cap de poc temps ressenyarà precisament aquell llibre, en farà una crítica que ara no entrarem, però sí que assenyalaré un aspecte important, que és que la cosa que li critica, entre d'altres, és el fet que la publiqui en una llengua que no és la catalana, en castellà. Aquest serà una actitud que tindrà Puig i Cadafalch i tota la generació del seu moment, la superació, diguéssim, de la diglòssia cultural que viu Catalunya al segle XIX, en la qual tota l'expressió cultural superior, entre cometes, doncs, expressa en llengua castellana o espanyola,
i aquesta actitud dels modernistes, de la gent moderna, no dels carques, sinó els que pretenen una renovació del país des d'una superació de la situació provinciana i de dependència cultural en què viu, serà la recuperació o l'ús normal en tots els registres culturals, des dels més alts als més baixos, de la llengua catalana. I en aquest sentit l'obra de Puig i Cadafalch s'expressarà sempre en llengua catalana o bé quan necessita projectar-se internacionalment, la seva llengua d'expressió internacional serà o bé el francès, en el qual donarà lliçons a França però també als Estats Units, o publicarà en anglès. També té publicacions sobre temes d'arquitectura romànica que no de, pròpiament del que consideraríem arqueologia. Bé, després d'aquesta situació anem a veure les contribucions pròpiament en el que avui en dia en diríem arqueologia o arqueologia clàssica, que és el camp sobretot en el qual treballa dintre del que convencionalment avui en dia denominem arqueologia, doncs Puig i Cadafalch. La seva contribució primera és molt, molt matinera, un arquitecte modernista que és un neomedieval, segons una concepció més o menys corrent que tenim, doncs no és, la primera obra que fa no la fa sobre art medieval, la fa sobre un monument romà. Això ja ens comença, vull dir, és una de les moltes coses que no lliguen amb els tòpics que normalment tenim sobre Puig i Cadafalch, no? És un estudi d'arqueologia arquitectònica, com es diu, sobre el sepulcre romà de Favara. Això és un treball encara escolar que fa amb un amic seu, amb el qual coincideix, perquè Puig i Cadafalch, a part dels estudis d'arquitectura, també és doctor en ciències físico-matemàtiques, que és, es veu que és una cosa que en aquella època els arquitectes feien les dues carreres, aquesta que seria com ara aproximadament exactes, una formació, de fet el Puig i Cadafalch, que és un home d'una formació bàsicament científica, ell serà un neopositivista, ben escrit al moviment neopositivista, i fins i tot amb unes coses tan sorprenents, perquè l'anàlisi de la seva personalitat ens sorprèn tot sovint, que és que, per exemple, aquest estudi d'arqueologia arquitectònica escrit per un senyor que és, des de ben jove està escrit en el moviment més conservador i és d'una gran religiositat, d'una religiositat extrema, imbatible, comença aquest llibre amb una cita a Charles Darwin. Una cita a Charles Darwin a Barcelona en 1888, en un moment en què el darwinisme encara és pecat, però pecat en el sentit no de broma sinó de veritat, i està proscrit absolutament per l'Església i pel pensament conservador, doncs jo em sembla d'una demostració d'una obertura mental i d'una capacitat de provocació fins i tot, doncs notable. Per què fa servir Darwin? Fa servir Darwin en el sentit de dir, igual com a les ciències naturals s'estudien l'evolució de les formes, els estudis d'arqueologia arquitectònica estudia l'evolució de les formes, com les formes d'arquitectura, diguéssim, tenen unes causes naturals, que serien les causes físiques, estructurals, de materials, culturals, i coneixent aquestes causes veurem com l'arquitectura ha anat evolucionant al llarg dels temps, no? Les formes arquitectòniques són com les formes de la vida orgànica, no? I per tant, si coneixem aquestes formes, de fet, el que ell pensa i diu sovint d'una forma explícita o més o menys implícita, sabrem quan estiguem al segle XX, quina arquitectura haurem de fer, perquè l'arquitectura derivarà de les necessitats, de les tecnologies, dels coneixements de la cultura, de la història del segle XX. I per això jo estudio què feien aquells romans, perquè així entendré què hauré de fer jo quan em posi amb el llapis a projectar, no? El sepulcre del romà de Favara, que és interessant també el fet de que ell estudiï un monument de la Matarranya. La Matarranya serà una comarca en aquest moment remotíssima dintre del panorama català i general de la península, però la Matarranya en pocs anys passarà a ser un punt central dels estudis de protohistòria en el moment en què a partir de 1905-1906
Cabré i tota la colla d'estudiosos del Bajo Aragón, amb un boletín d'estudios del Bajo Aragón, posaran al descobert les pintures, les primeres pintures de la, que seran del que després se'n dirà l'art llevantí, i després els poblats ibèrics, que donaran peu al coneixement de tota la cultura ibèrica i que després estudiarà Bogin Pere, etc, etc. De fet, en el naixement de l'arqueologia ibèrica hi té molt a veure Puig i Cadafalch, d'una forma indirecta, perquè Puig i Cadafalch, des de l'Institut d'Estudis Catalans, promourà una primera excavació a Calaceit, anterior a la de Bogin Pere, que és de l'any 7 del Josep Pijoan, un historiador de l'art però que també fan arqueologia, perquè en aquell moment tothom fa una mica de tot, i després l'any següent, a 1908, Puig i Cadafalch, que és un home que està molt al corrent de les novetats, segueix de prop, diguéssim, els treballs de Pierre Paris, que en aquells moments és un dels autors que està posant en el panorama internacional la cultura ibèrica, autor de les primeres contribucions de síntesi sobre l'art ibèric, i el cridarà a Barcelona perquè faci una conferència que sobre la ceràmica ibèrica, que en aquest moment és l'element fonamental que permetrà tota la discussió sobre l'origen de l'iberisme, si és, perquè en aquests moments s'està debatent si la ceràmica ibèrica és una ceràmica generada a Occident o bé és una derivació dels tipus micènic i fruit de les colonitzacions gregues. I per tant, el que acabarà posant ordre a tot això serà Bogin Pere, quan amb una tesi que fa al cap d'uns 10 anys doncs demostra que l'art ibèric i l'art micènic hi ha un gran espai de temps entremig i que per tant no es pot atribuir a una primera colonització micènica la ceràmica ibèrica. Tot això, diguéssim, té un altre recorregut, però en el qual molt sovint, indirectament, les idees o les actuacions de Puig i Cadafalch en seran determinats. Ja dic, sobretot és especialment significatiu l'interès que té perquè Pierre Paris vingui a Barcelona, doni una conferència, escrigui uns primers articles sobre ceràmica ibèrica al primer o segon butlletí, ara no recordo, de l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha uns escrits publicats en francès de Pierre Paris sobre ceràmica ibèrica, pràcticament els primers que es publiquen en territori espanyol, diguéssim, i això ho dic per la significació que tindrà la Matarranya, aquesta comarca tan a l'extraradi, diguéssim, a partir de l'inici del segle XX per la prehistòria i pels estudis de protohistòria peninsular. L'inici, diguéssim, de l'arqueologia en aquest sector el fa Puig i Cadafalch en l'estudi d'aquest sepulcre, que té dues coses interessants l'estudi d'aquest sepulcre. Per una banda, ens està explicant que ell encara en aquests moments és molt d'autor del que podríem dir l'arqueologia filològica o comença el text doncs explicant, aviam si ho trobo per aquí. Ah, sí. Diu, l'estudi és de 1888, guanya els Jocs Florals, no es publica fins a 1892, i bueno, aquests detallets de vegades poden ser interessants per algunes coses, més enllà de l'erudició, però vaja. Diu, abans de llegir el que diuen les columnes, frisos, llindes i cornises del monument de Favara, o sigui, abans de fer l'estudi pròpiament arqueològic o arquitectònic, diu, cal que interpretem les poquíssimes lletres que deixar gravades en el frontis del mateix. O sigui, primer, ell encara en aquest moment és d'autor, diguéssim, del text abans de l'objecte en si. I un cop ha llegit el text de la inscripció, això li permet identificar que es tracta d'un sepulcre romà i fixar una cronologia aproximada, i a partir d'aquí ja desenvolupa l'anàlisi arquitectònica de l'edifici. Per què li interessarà aquest edifici? Doncs li interessarà perquè d'alguna manera és una síntesi de la seva crítica arquitectònica. O sigui, l'edifici és un temple, té la forma d'un temple grec, té el simbolisme és grec, diguéssim,
però l'estructura res s'assembla a la construcció grega. O sigui, aquí està assenyalant un problema, que us deia abans, la disassociació entre la forma arquitectònica i l'estructura mecànica de l'edifici. Per tant, d'alguna manera està criticant l'art romà com una impostura, diguéssim, en què els exteriors, les formes, són d'una inèrcia de l'hel·lenisme, però en canvi en la realitat estan obeint a una altra realitat mecànica. I en què es deu això? Doncs en la forma de la coberta tenim una volta que no és pròpia de l'art hel·lenístic. Els temples grecs són temples coberts de fusta, amb formes adintellades, i aquí el sepulcre ens està amagant unes estructures amb volta i uns arcs. És la desnaturalització romana de l'arquitectura grega. Això és el que diu textualment, no? I en sentit, diguéssim, damunt de la planta grega, que per son simbolisme adopta l'arquitecte romà, s'hi aixeca un edifici al qual l'estructura res s'assembla a la construcció grega. I això, evidentment, el que està fent aquí és una crítica a l'art romà, que serà un art que estudiarà a fons, però que li provocarà una profunda intranquil·litat. Li interessarà molt l'art romà, perquè l'art romà, en la seva evolució, donarà unes formes completament noves, que seran l'art medieval, l'art romànic i l'art gòtic. Com d'aquest art ha estat capaç de produir-se aquest procés d'evolució i de formació d'un altre llenguatge que és completament diferent i completament lliure i creatiu a partir d'un llenguatge arquitectònic molt codificat, segons la seva manera de veure. Després resultarà que l'art romà tampoc és tan codificat com el Renaixement va voler fer veure que era l'art romà. Però ell parteix d'aquesta idea d'un art absolutament acadèmic, codificat, que a la llarga, per evolució històrica, dona unes formes molt creatives que són les formes medievals des del seu punt de vista i amb les quals ell s'emmiralla. Per això li interessa veure, conèixer intrínsecament aquest art romà i veure quina és la seva evolució. Un altre dels seus primers temes d'interès seran les esglésies del conjunt de Terrassa, perquè la seva mare, bueno, li interessen i les coneix directament perquè la seva mare era terrassenca o almenys del Vallès. La vinculació amb Favara no l'he descobert, però segur que hi ha d'haver alguna vinculació més enllà de la... perquè ha descobrit Favara 1888, és una cosa que em preocupa especialment, perquè no pot ser, hi ha d'haver una cosa amagada que no... Terrassa és fàcil, això, perquè la mare era, ja dic, de Terrassa o d'allà, i Terrassa són unes esglésies que en principi, bueno, molt debatudes al llarg de tota la història, i que... en principi es creuen, en aquest moment es creuen que són de l'alta edat mitjana, que no tenen res de romanes o de tardoromanes o d'època visigòtica, i paral·lelament a l'estudi de Favara publicarà un primer estudi, encara que no es pot dir ni arqueològic, molt formal d'aquests edificis, que en aquell moment havien estat començats a ser restaurats per d'això. Jo això no sé com fer-ho per ensenyar-vos el trastoquet. Ah, mira, així es veu? Funciona o no? Bé, mira, això és l'estat abans de la restauració recent, que m'estalviaré de qualificar. Aquí és l'edifici com era a finals del segle XIX, després de les primeres intervencions que fa Francisco de Paula del Villar, que ja s'insinuen les estructures que després es donaran com a època visigòtica, i veieu que de fet és un conjunt tot amb ell pràcticament homogeni, que posteriorment es anirà isolant i separant en unitats monumentals independents, però que en aquell moment apareixia totalment estructurat com una sola peça, gairebé. Aquí, ara de moment ho deixem, ja en tornarem a parlar si hi ha ocasió, però aquest serà un dels temes que durarà tota la vida de Puig i Cadafalch. De fet, i comença a 1890, i l'última síntesi sobre aquest edifici, com veurem després, és de 1948. És una altra de les coses que cal assenyalar de Puig i Cadafalch, és que els temes els treballa al llarg de tota la seva vida, no dona res per tancat, reformula i renova les seves tesis repetidament,
no té cap empany de dir que s'ha equivocat respecte a l'art romà i els plantejaments sobre la història de l'art romà en la seva última síntesi del 34. Diu en el pròleg que tot el que havia considerat anteriorment o de principi sobre l'art romà era erroni. És un home que en aquest sentit té una gran sinceritat a l'hora d'expressar la seva recerca, els seus dubtes i les seves conclusions. I aquí passem a un altre tema que és més remot però que m'ha semblat almenys ensenyar una pinzellada, perquè és una de les seves primeres experiències del que ara podríem dir arqueològiques o almenys en excavació. És una intervenció, la intervenció al Palau de la Generalitat. El 1907 la Mancomunitat de Catalunya aconsegueix recuperar per un organisme de govern propi del país el Palau de la Generalitat. El Palau de la Generalitat, penseu que amb l'ocupació borbònica a 1714 és destinat com a mesura repressiva a Reial Audiència, o sigui els tribunals, el que ara seria el Constitucional o tots aquests que es dediquen a la repressió, diguéssim, doncs és la Reial Audiència, el Tribunal de la Monarquia Espanyola, implantat a Catalunya. En el Saló de Sant Jordi es cremen les Constitucions de Catalunya, vull dir que és una ocupació perfectament conscient i un dels objectius del moviment catalanista des de finals del XIX és la recuperació d'aquest edifici com a edifici de govern propi del país. A Prat de la Riba, a través de la Mancomunitat, primer de la Diputació de Barcelona, doncs ho aconseguirà fer fora el Tribunal de l'Audiència, que serà una operació paral·lela a la construcció dels edificis del Tribunal de Justícia que ara està al Passeig Lluís Companys. O sigui, l'edifici aquell venia a substituir, permetia que els tribunals de l'Audiència marxessin d'aquí i anessin a Lluís Companys. I llavors, en el procés de recuperació, Prat de la Riba, el 1907, encarrega a Puig i Cadafalch la restauració, diguéssim, de l'edifici. Després ell no l'acabarà fent, la faran altres arquitectes, perquè és un home que ha de fer moltes coses, i en aquest moment una cosa molt original i molt significativa, a l'encàrrec se li encarrega a un arquitecte i a un historiador, que és en Miret i Sans, que fan la recerca documental i l'altre fa l'estudi històric de l'evolució de l'edifici i l'estudi constructiu. En aquest sentit, és una forma de treballar molt moderna que avui en dia encara els que treballem en patrimoni de vegades encara hem de lluitar perquè es faci avui en dia, i en aquest moment la màxima institució de Catalunya ja té clar que per conèixer l'edifici i per fer-ne una restauració adient a la seva evolució històrica necessiten una recerca documental que Puig i Cadafalch no pot fer, que fa Miret i Sans, que és un home amb molts coneixements de documentació medieval, i l'altre és ell, Puig i Cadafalch. Una de les operacions més interessants d'aquesta és el buidatge del terraplè. Això és el terraplè del pati dels tarongers, que en principi estava ple de terra per poder plantar els tarongers a primera planta, és com un gran test, i que colgava els edificis preexistents del Palau de la Generalitat, que en part formaven part del call, perquè el Palau de la Generalitat es construeix després de l'expropiació, diguéssim, forçosa contra els jueus, quan s'expulsen els jueus i s'ocupa tota aquesta zona de la ciutat que formava part del call i s'implanta aquest edifici progressivament. Colguen els edificis que havien estat del call i Puig i Cadafalch el que fa és buidar aquesta zona per crear un espai aquí sota, que avui en dia és un auditori però que en aquell moment seran oficines, i per obtenir aquest espai buida això i troba unes restes, i aquestes restes són dibuixades, interpretades d'una forma un tant errònia, perquè es considera que aquest mur, que això de fet és un mur que sustentaven a la font, doncs s'entén com la muralla que tancava el call, i això una torre, d'una interpretació molt pintoresca, però que s'ha mantingut durant molt temps, fins que recents estudis ho han desmentit. Però de fet és una de les primeres intervencions arqueològiques, o no volgudament arqueològica, però sí que donarà informació, i que aquesta informació no serà destruïda o serà, almenys serà cartografiada i interpretada, encara que, ja dic, erròniament,
però hi ha la voluntat d'integrar en el discurs històric de l'evolució d'aquest edifici les formes preexistents i integrar-les això en un discurs històric per a la comprensió global de l'edifici. En aquesta època, 1907, serà el mateix any en què Puig i Cadafalch obtindrà el premi Martorell d'Arqueologia. El premi Martorell és un premi que s'havia creat al segle XIX per un mecenes particular que crea un premi d'arqueologia que tindrà molta importància no només a nivell català, sinó a nivell peninsular i internacional. El primer premi es dona el 1887 als germans Siret, en el llibre Les primers anys du métal dans le sud-est de l'Espanya, o sigui, un llibre fonamental per la protohistòria. De fet, el Premi Martorell sentarà les bases de la protohistòria peninsular. És el següent premi és el de 1902, a Pierre Paris, que abans n'hi he parlat. Essai sur l'art et l'industrie de l'Espanya primitif, un altre llibre fonamental aquest sobre l'art i l'arqueologia ibèrica. I llavors el següent, el premi de 1907, serà i el primer premi, l'anterior 1887, és el germà Siret i a Hübner en l'arqueologia en Espanya, que és una altra síntesi fonamental d'arqueologia peninsular. Ja entenent l'arqueologia més, sobretot centrada ja en el món més de la protohistòria i del món clàssic. El premi de 1907 és per Puig i Cadafalch, Falguera i Goday, que són dos arquitectes que col·laboren amb ell, però de fet l'autor intel·lectual fonamental és Puig i Cadafalch, i d'aquesta obra es publicarà el primer volum el 1909, perquè es anirà publicant en diferents volums al llarg de fins a 1917, em sembla recordar, i el primer volum està dedicat als precedents, és aquest, que de fet és un manual serà el primer manual d'arqueologia clàssica que hi ha a Catalunya, perquè no hi ha cap obra de tema català, o sigui, les síntesis que hi ha, l'anterior síntesi sobre arqueologia romana aplicada a Catalunya seria la de Hübner, o aquesta de l'arqueologia en Espanya, que és un genèric, cita dos Empúries i gairebé res més, i paral·lelament a això hi ha un llibre que és les nocions d'arqueologia sagrada catalana de Godiol de l'any 2, que també és premi Martorell, i que serà una obra centrada a l'edat mitjana, però que també té un preàmbul amb arqueologia clàssica i protohistòrica, però que no m'extendré, però la comparació amb l'obra de 5 anys després de Puig i Cadafalch, que és demolidora. O sigui, el salt qualitatiu que representa l'estudi de Puig i Cadafalch respecte a l'arqueologia clàssica i romana és com la nit al dia, és passar del no-res a una primera síntesi o un bastí. I és una primera síntesi, a més, que va acompanyada d'una qüestió que serà molt important, que és el text, però també el tractament gràfic de l'evidència arqueològica, fins aquell moment pràcticament per raons també de costos editorials i tal, és molt fluixa. Si bé hem vist la foto anterior, aquesta és especialment interessant, aquesta combinació que fa fotografia i restitució arquitectònica. La resta, els dibuixos de restitució arquitectònica, seran fonamentals per produir tot el que sabem d'arquitectura romana, es deu en aquesta primera síntesi de Puig i Cadafalch. Val a dir que en aquesta època Puig i Cadafalch fa una síntesi d'arqueologia romana, però també de protohistòria, i en aquest moment encara ni s'han excavat els poblats ibèrics. L'únic poblat ibèric que pot citar és Puig Castellà, que s'ha acabat de descobrir feia 1905 o així. No, no hi ha cap altre, o sigui, no pot parlar de l'urbanisme protohistòric perquè no n'hi ha, no es coneix res. I l'altra cosa que ell atribueix a la protohistòria, seguint una tradició que encara va durar força i que és errònia, però que en aquell moment tenia molta força, que és la dels monuments ciclopis, creu que la muralla d'Olèrdola, el recinte romà, el recinte romà d'Empúries i algunes altres més d'Aramprunyà, fins i tot una resta, doncs són fundacions que poden ser etrusques o de pobles preromans i amb una noció encara molt vaga sobre què és tot això. Però vull dir, la protohistòria catalana està per fer, i ell el que fa és bàsicament tracta dels monuments coneguts i en peu.
Les ciutats són absolutament absents en aquesta síntesi, només hi són els monuments, algun monument singular de Barcelona, de Tarragona, alguna troballa casual a Empúries, i tot just incorpora Empúries, que l'ha començat a excavar l'any anterior, 1908, però fins aleshores d'Empúries penseu que no es coneixia res, res de res, més enllà de la muralla i d'aspecte monumental cap altre. Es havien trobat molts objectes a partir d'excavacions més o menys irregulars, però no es tenia cap coneixement urbanístic ni arqueològic de la ciutat. Tot i aquestes grans dificultats, la síntesi i la reelaboració a través dels coneixements que té d'arqueologia monumental romana Puig i Cadafalch, ja dic, fan que sigui un salt espectacular. L'altre salt espectacular en l'arqueologia catalana és l'operació Empúries. Aquí us hi poso aquesta, que és un tema que m'agrada molt, és el de les vagonetes i Puig i Cadafalch, perquè la primera cosa que fa Puig i Cadafalch quan comença l'operació d'excavació d'Empúries és establir una xarxa de ferroviària de vagonetes per poder evacuar les terres. I per què ho fa? Doncs perquè és un home modern i ha vist que les excavacions arreu del Pròxim Orient i a la Grècia clàssica fan servir aquests mateixos sistemes. I aquí tenim, doncs, des de dalt, Babilònia, això és l'excavació de Babilònia, 1890 i pico, Delfos, per l'escola francesa, també 1907-1905, aquí dalt és Corint, també em sembla que ha excavat pels francesos, i Empúries, 1908. O sigui, és la màxima modernitat en un sistema, i la màxima, i començava l'excavació no pensant farem uns forats i anirem a veure, que és el que han fet tants arqueòlegs, sinó ja planificant des d'un principi en xarxa i en organització com gestionarà tot el treball a Empúries. Val a dir que això no ho aplica només a les excavacions arqueològiques. Si veieu, ara fa poc s'han recuperat les fotos de la construcció de les caves Codorniu, que són obra de Puig i Cadafalch, i que es mouen en aquestes, més o menys en aquestes dates. Tota la prèvia terraplanaments i organització de terres per construir les caves Codorniu instal·la la mateixa xarxa ferroviària de vagonetes, no? S'ha dit molt sovint que l'operació d'excavació d'Empúries és, com podria citar una autora recent, retrobar els desitjats orígens helènics de la nació catalana. Jo això ho poso en seriós dubte, perquè només cal analitzar realment quina és la producció. De fet, Puig i Cadafalch, que és el director de les excavacions d'Empúries des de 1908 fins a 1923, ja dic que en el moment en què és apartat de tots els càrrecs per la dictadura de Primo de Rivera, és el principal autor que escriu sobre Empúries, i ens hem de remetre a les seves obres i a les seves síntesis per entendre realment quin era el projecte arqueològic i el projecte cultural que hi havia darrere l'excavació d'Empúries. L'excavació d'Empúries es planteja en 1908 com una excavació destinada a obtenir objectes per a les col·leccions públiques del Museu de Barcelona. Aquest és l'objectiu originari d'Empúries. O sigui, s'està creant un museu nou a Barcelona, perquè el Museu de l'Estat, que està a Sant Àgata, és un museu decadent i provincià que no porta enlloc, i l'Ajuntament de Barcelona, amb els regionalistes de la Lliga al capdavant i Puig i Cadafalch al capdavant, creu que s'ha de crear un museu nou a Barcelona digne i equiparable als museus europeus, pensant sobretot en un museu que ha de servir per la formació artística, una formació artística que ha d'anar sobretot aplicada a les indústries en general d'objecte artístic. Aquest museu, doncs, necessita col·leccions de totes les èpoques, i en aquest sentit, doncs, inicien una sèrie d'operacions, doncs, per obtenir objectes medievals o d'altres cultures i d'altres èpoques, i per obtenir materials clàssics, doncs, la font d'aprovisionament és Empúries, perquè fins aleshores Empúries és una excavació, com són en gran part les excavacions del segle XIX, una excavació, diguéssim, extractiva, no extensiva per analitzar un assentament o l'evolució d'un assentament, sinó que té l'objectiu d'obtenir peces singulars que tindran un valor dintre d'una evolució artística o d'això. Però l'objectiu és l'extracció d'objectes, no la comprensió dels contextos. Puig i Cadafalch
té aquesta missió, la missió de coordinar aquesta excavació, però jo crec que ell, sense voler, la transforma en una excavació extensiva i una excavació d'un altre tipus, perquè amb ell l'obtenció d'objectes per si sols no crec que li interessi singular. I el fet és que veurem com a mesura que s'extén l'excavació d'Empúries és bàsicament una excavació d'un jaciment urbà, l'excavació d'un espai urbà i la comprensió dels monuments singulars més importants d'aquest context. La gran fortuna és que l'any següent de començar l'excavació d'Empúries troben l'Esculapi, cosa que té una repercussió molt important culturalment a Catalunya, i aquí us he posat perquè veieu la repercussió una mica i la transformació immediatament de l'operació Empúries en una operació cívica, doncs una sèrie de caricatures que surten a la premsa. Aquí hi ha una caricatura aquesta que és del Cucut. Aquest és Puig i Cadafalch, eh? Aquest personatge és en Puig i Cadafalch, i un operari que li ensenya una llauna de sardines, no? Diuem que va tot el dia sense trobar res, d'això se'n diu estar de pega, diu de pega grega. Fixeu-vos que l'operari és un personatge enmorenit i ell és un home de ciutat, un arquitecte, va amb paraigua i és blanc. Això és significatiu, aquestes coses no... Aquí veiem també Puig i Cadafalch, aquest és ell, mostrant l'Esculapi o Serapi, segons les interpretacions, entre mig d'altres personatges que jo no sé identificar. Aquest és Sant Pere i Miquel, a més la resta no sé qui són. El dibuix és curiós, és d'un caricaturista que signava com a Picarol, que era eivissenc, i ell es dedicava a extreure peces del Puig dels Molins, el dibuixant d'això. I aquí dalt una altra singularitat, aquesta és l'estàtua dels Serapis o Esculapi, en què Puig i Cadafalch està ensenyant els alumnes de l'escola horaciana. L'escola horaciana és una escola progressista, diguéssim, de la qual el director era ni més ni menys que l'Andreu Nin, després el traductor del rus, el dirigent de l'esquerra del POUM, assassinat pels estalinistes. Doncs és tot, estem veient un món molt complex en el qual es mouen la realitat del segle XX. I aquí tenim, doncs, això que us deia, l'excavació d'Empúries immediatament es transforma en una excavació extensiva i no intensiva, ni puntual, no extractiva, i per això el que obtindrà en el cap dels anys Puig i Cadafalch, gràcies als seus treballs i la col·laboració directa d'Emili Gandia, és el coneixement d'una ciutat hel·lenística que és la Neàpolis d'Empúries, no? A partir del coneixement primer de la zona dels temples, on afortunadament comencen els treballs i és on troben l'Esculapi, i tota la seva gran aportació serà la reconstrucció d'aquests temples, la comprensió de l'evolució arquitectònica del conjunt de temples al voltant dels quals hi ha el temple dedicat a Serapis o a Esculapi, i després en extensió tota la ciutat. Ell escriurà sobre les cases de la Neàpolis, sobre l'urbanisme de la Neàpolis, cosa que després els arqueòlegs que continuaran els treballs d'Empúries fins als anys 80 no hi torna a haver una bibliografia Empúries, referida a Empúries, que tracti del jaciment com un complex urbà, i en tractaran sempre de forma puntual i de forma molt més singularitzada. Un altre dels aspectes interessants és que, malgrat que el tòpic que diu que Puig i Cadafalch o l'operació Empúries està centrada en els orígens grecs de la nació catalana, el fet és que les fases gregues arcaiques no són per res tocades durant l'operació de Puig i Cadafalch. Les necròpolis que donaran els materials arcaics que permetran la fixació de les dates originàries de la colonització i no li interessen en absolut. Precisament, i per contraposició a Martín Almagro, en el volum primer sobre les necròpolis empuritanes, criticarà a Puig i Cadafalch, no cal dir perquè ell era un feixista i no podia suportar a Puig i Cadafalch, evidentment per raons polítiques, i entre altres motius el critica dient: aquest senyor va estar excavant Empúries durant no sé quants anys i no va voler veure o no va fer res per analitzar
els orígens d'Empúries, que són la part més important, diguéssim, d'aquest jaciment. O sigui, la reivindicació de l'Empúries arcaica no vindrà de Puig i Cadafalch, sinó vindrà de Martín Almagro. Això es s'obté llegint i no parlant, com sovint es fa en aquest país a partir de tòpics i partits presos. S'ha de llegir, s'ha de llegir què diuen els autors del seu moment i intentar entendre quina és la realitat dels plantejaments de cada una d'aquestes operacions en els seus contextos. Una altra cosa és que la reivindicació de l'hel·lenisme, la bibliografia sobre Empúries de Puig i Cadafalch, en cap cas, ja veureu que és relativament abundosa, tracta sobre els orígens de la ciutat i la seva vinculació al món hel·lenístic, sinó que el que li interessa és fonamentalment l'arquitectura i la seva vinculació a l'arquitectura romana del país. Bé, aquí és un exemple, això és molt tard i haig de córrer bastant, així perquè veieu la cartografia que elabora Puig i Cadafalch sobre Empúries i la seva, i aquí veiem en la planta aquesta, aquí veiem ja traçat la forma urbana, diguéssim, de la Neàpolis a partir de la seva excavació i encara el buit complet que hi ha sobre la ciutat romana i sobre els altres assentaments, i com, diguéssim, el seu treball és fonamentalment un treball en extensió. De fet, ell el que fa és posar al descobert les darreres fases de la Neàpolis, no fa excavacions en intensitat, no prospecta, no li interessa l'evolució històrica d'Empúries, el que li interessa és l'organització urbanística d'Empúries. Això és el que ell, a partir del resultat dels treballs, podem deduir que són, perquè ell tampoc ho expressa de forma explícita. Aquí tenim Terrassa perquè veieu com és un home dinàmic i capaç d'integrar les novetats des dels primers estudis finals del segle XIX, 1909, encara tot just diferenciant unes primeres fases més arcaiques. Aquí ja integrant les restes que ha trobat en les excavacions arqueològiques que desenvolupa sobre aquestes esglésies. Aquí serà un laboratori, diguéssim, del treball d'articulació entre estudi arquitectònic i estudi arqueològic d'un edifici. És un dels laboratoris principals que a primera meitat del segle XX es fan a Catalunya. Aquí ja només isola les peces que creu que són d'època preromana. Aquest és la cartografia de treball d'ell, on fa l'esbossa, la reconstrucció del baptisteri que es localitza aquí, i aquesta és la publicada en 1948. Vaig repetir perquè es fa molt tard. L'església de Sant Miquel de Terrassa, on ell creu descobrir un baptisteri, i a partir d'aquesta convicció reconstrueix de forma física, perquè en aquells moments no es podia fer virtualment, però assenyalant claríssimament quina és la part reconstruïda o inventada, per dir-ho simplificadament, de les parts originals, el que suposa que seria, intenta recrear en un espai físic la forma originària d'aquest edifici i la seva funcionalitat, que avui en dia es posa en dubte i s'atribueix a un edifici funerari, però jo sincerament crec que les bases per les quals no hi ha base ni per afirmar, és un edifici de planta centrada, un edifici en el qual al mig, sota la cúpula, hi havia un element especialment significatiu, podria ser un enterrament, però també podria ser una piscina baptismal. En cap cas, les excavacions que s'han realitzat desmenteixen la hipòtesi de Puig i Cadafalch, ni molt menys. A les voltes de Santa Maria, que és aquesta església, localitza unes àmfores tardanes, d'aquestes que ell, d'una forma, a partir d'una bibliografia molt elemental, situa en època romano-cristiana i que finalment seran fixada la cronologia i la tipologia pel Simon Key a la seva tesi sobre les àmfores catalanes o de la Mediterrània Occidental, i confirmaran la tesi de Puig i Cadafalch de la datació en el segle VI d'aquest edifici a partir d'una troballa
arqueològica tan clara associada a l'estructura constructiva com aquesta i que, malgrat aquesta evidència tan potent, el fet de que la hipòtesi de Puig i Cadafalch topava amb una sèrie de plantejaments sobre l'arquitectura visigòtica i l'arquitectura hispànica en general, doncs va ser completament refutada durant mig segle, fins que ja dic, els treballs de Simon Kay va posar altra vegada els punts sobre les i sobre la... Com a moltes altres intervencions, Puig i Cadafalch no es queda només en l'excavació, en l'estudi d'històric, sinó també fa un projecte de recuperació, de reurbanització de tot el conjunt de les esglésies, un projecte que va quedar mig inacabat, en part executat, però en bona part no es va arribar a realitzar. Aquí veiem la integració que es fa en els treballs de postguerra que segueixen les petges de Puig i Cadafalch i adopten les formulacions d'acord amb els plantejaments que ell té. De fet, això ho fa Jeroni Martorell i les excavacions les havia fet Serra Ràfols sota l'empara del baró d'Esponellà, que el baró d'Esponellà era un carlí franquista però catalanista, que és qui dona cobertura a Puig i Cadafalch al tornar de l'exili, o sigui, li facilita la tornada de l'exili al baró d'Esponellà, que és dintre del franquisme té una certa capacitat de maniobra i pot facilitar la tornada de Puig i Cadafalch, malgrat, ja dic, seguirà sent represaliat. I dintre d'aquesta operació, de les operacions de la Comissaria General de la Comissaria Provincial d'Excavaciones, que dirigeix el baró d'Esponellà, doncs hi haurà una operació que donarà continuïtat als treballs d'abans de la guerra de Puig i Cadafalch, i en el qual ell elaborarà finalment una síntesi que publicarà l'Institut d'Estudis Catalans amb una publicació semiclandestina l'any 1948, que de fet era una reivindicació del paper acadèmic de la cultura catalana durant el franquisme. Vaig molt de pressa. Aquesta és la inauguració del Museu d'Arqueologia el novembre de l'any 35, amb el moment en què està pronunciant el discurs inaugural Puig i Cadafalch, i a baix és la concessió del títol de doctor honoris causa per la Universitat de Barcelona, que Boix i Impera, la Universitat de Barcelona no et podia donar doctorats fins a la seva autonomia durant la República, els doctorats s'havien de fer a Madrid i els títols i els honoris causa es donaven a Madrid, així en el moment en què durant el règim republicà i de la Generalitat la Universitat de Barcelona té autonomia, el primer doctor honoris causa és el Lluís Siret i el Puig i Cadafalch, concedits pel Boix i Impera, que el tenim aquí, aquest és en Boix i Impera, i aquí tenim en Puig i Cadafalch l'any 34. L'any 34 publicarà l'Arquitectura Romana a Catalunya, que de fet és la síntesi actualitzada del primer volum de l'Arquitectura Romànica a Catalunya, però que Puig i Cadafalch diu: jo he cregut, en aquell moment creia que l'arquitectura romànica era una derivació directa de l'art romà, i per tant en l'obra que vaig dedicar a l'arquitectura romànica, el primer volum el vaig dedicar a l'art romà, en aquests anys d'estudi, jo estic convençut que l'arquitectura romànica, si bé deriva de l'arquitectura romana, rep moltes aportacions de les arquitectures bizantines i les arquitectures bizantines de les arquitectures orientals reelaborades en el món llombard, i de fet l'arquitectura romànica quan arriba a Catalunya al segle XI és una arquitectura que arriba formulada des d'uns altres territoris, diguéssim, és una arquitectura que no és fruit d'una evolució local ni tampoc d'una evolució directa de l'art romà, i per tant ara que reviso aquesta obra, doncs em faig d'aquest volum un volum independent dedicat a l'arquitectura romana que signa ell i que en el qual recull totes les aportacions dels treballs que ha fet tant ell directament a Empúries com indirectament a través de l'Institut d'Estudis Catalans
I durant tot aquest període s'han començat a excavar viles romanes, que abans no s'havia excavat ni una. Es comença a conèixer més els monuments de les ciutats, tant a Barcelona com a Tarragona, i totes aquestes aportacions fan d'aquest llibre un llibre totalment nou i diferent al primer volum de l'arquitectura romànica. En aquest sentit, que us comentava, de la constant actualització de la seva obra. I recull tota una sèrie de treballs que havia fet prèviament sobre l'arquitectura romana a Tarragona, com ara l'excavació i reinterpretació del teatre romà, que veiem aquí, segons els models, aquí aplica el model vitruvià per explicar que això és un teatre romà i no és un teatre grec, i això és el fòrum, les excavacions del fòrum municipal de Tarragona, que en aquest moment és interpretat com si fos un mercat. Una interpretació equivocada, però que és la primera. També Puig i Cadafalch serà el que farà els primers estudis sobre la necròpoli i els edificis de la necròpoli cristiana de la Tabacalera, perquè és una excavació que comença a l'Institut d'Estudis Catalans i que la dictadura de Primo de Rivera farà que sigui continuada per Serra Vilaró, però ja depenent de les excavacions promogudes per l'Estat espanyol. Bé, i ja acabo, simplement us volia assenyalar que en aquest moment, és entre el 34 i el 35, Puig i Cadafalch supera, diguéssim, la part més descriptiva i històrica, llavors fa dues aportacions, bueno, una i mitja, diguéssim, una que és el llibret d'aquest, aquest és un discurs que fa el 34, em sembla el 35, ara no recordo bé, que es diu Lleis històriques de la vida dels estils arquitectònics, on destila aquesta noció seva sobre com evolucionen els estils històrics i com de la evolució dels estils històrics potser arribarem algun dia a crear una nova arquitectura. I en el costat tenim un article també d'aquesta mateixa època publicada en la revista del Col·legi d'Arquitectes, bueno, ara diríem la revista del Col·legi d'Arquitectes, però en aquesta època no era l'Associació d'Arquitectes i es deia Arquitectura i Urbanisme, és el precedent del urbanisme actual. És publicat el desembre del 35 i us en llegiré només un trosset i ja acabo la conferència perquè ja és molt tard i deveu estar molt cansats, jo també. Diu: Tarragona, com tota ciutat romana, és un lloc de profund ensenyament per a l'arquitecte. En les seves ruïnes es pot veure clarament plantejada màgic de l'arquitectura moderna. Aquesta frase ja ens ho està dient tot. Ruïnes perfectament estructurals, combinacions d'arcs i voltes presenten una bellesa insospitada diferent de quan eren revestides de columnes, entaulaments, pedestals i estàtues. O sigui, els recobriments de l'arquitectura romana com una falsificació del que és l'essència estructural de l'arquitectura. L'arquitectura romana era un art mort, darrere en ella d'una decadència secular. Un sistema constructiu construït per voltes, savi i enginyós, era disfressat en formes d'estructura simple d'art grec. No es pot donar contradicció major en aquesta anatomia, antinomia fonamental, entre dues arquitectures sense fondres. I acaba dient, bueno, explica, diu, el revestiment grec de l'arquitectura romana ja era un barroquisme. Els temps moderns tingueren la desgràcia de fer renéixer un art híbrid com el romà, condemnant l'arquitectura a la infecunditat. Heus aquí la causa dels incendis de rompre aquesta terrible cadena secular esclavitud de l'arquitectura. Fa més d'un segle l'intent de Viollet-le-Duc i els goticistes, ara l'intent actual de les superfícies planes, les línies horitzontals, els amples finestrals nòrdics. Està parlant de l'arquitectura racionalista i de Le Corbusier, per exemple. Cap d'ells no posseixen la veritat en la part externa i anecdòtica. Tots es funden en un principi cert. L'estructura creadora de formes és les úniques vives, les úniques fecundes. L'arquitecte cerca la creació de formes vives, sent el desig incoercible de la paternitat de fa 400 anys que li és negada. És d'esperar que aquests esforços persistents estan coronats amb el triomf. Està anunciant el naixement d'una arquitectura nova, no? D'una arquitectura moderna de la qual ell no participarà, però sí que intuirà la seva gènesi i la seva creació. Bé, això és tot el que us volia explicar. Suposo que si hi ha un temps, no?, per si hi ha algú que vol fer alguna pregunta, algun comentari, alguna observació, no hi està d'acord amb res. Tot és... Sí. Y luego
Sí. I una espècie de, diríem, una mescla de estilos. De estilos, eh? Sí. Sí, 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 perquè ell pensa això, que en la síntesi de tots els estils històrics pot trobar una forma nova d'arquitectura. I l'arquitectura, el classicisme és una cosa que, no, com a tots els postromàntics, perquè ell no es pot dir que és romàntic perquè no forma part del romanticisme, però sí que es mou en un ambient postromàntic, tot el que és acadèmic i classicista els hi produeix una profundíssima aversió. I en el cas de l'art romà, doncs, com us dic, aquesta disassociació entre l'estructura i la forma externa, doncs, és la gran crítica que fa a l'art romà. I per això l'estudia, diguéssim, per criticar-lo i per entendre'n la capacitat, però, que té, perquè això ho reconeix, diu, l'art romà, diguéssim, no, ell no li agrada, però sí que reconeix que és la llavor, el germen d'unes arquitectures que li poden, amb ells sí que li són molt interessants i li generen una gran empatia, que diríem avui en dia. Comparar-nos serien igual que els pintores. Empiezan con el puro clásico y infinito. Claro. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí. O sigui, de fet, la introducció d'aquesta cita de Darwin és, de fet, la teoria de la selecció natural de les espècies, no? O sigui, aquesta idea a l'arquitectura i a l'arqueologia. Sí, d'alguna manera ho podríem dir així, sí. O sigui, ell aplica la idea d'això de l'adaptació, diguéssim que les formes vives, les formes orgàniques responen a unes necessitats, igualment les formes arquitectòniques han d'obeir a una. De fet, aquesta no és una idea original seva. No, jo no sé qui la formula. El gran difusor d'aquesta idea és Viollet-le-Duc. O sigui, Viollet-le-Duc és el gran difusor d'aquesta idea amb una obra que té que es diu Les Entretiens de l'Architecture, on desenvolupa aquest tema llarguíssimament i a més, el relaciona directament en un moment en què s'està originant la paleontologia i els paleontòlegs, a partir dels ossos, poden reconstruir l'estructura dels animals, perquè els ossos no són les formes dels ossos no són aleatòries, sinó que descriuen quin és l'animal. Per tant, en arquitectura fa el mateix, i aquest és el raonament del Viollet-le-Duc. Diu, si jo conec estructuralment l'edifici, pot saber com estava acabat. Igual com el paleontòleg, per un os sap quina forma tenia l'animal. Doncs jo, com a arquitecte, haig de poder saber, a partir d'una columna, que aquell edifici estava cobert, per exemple. Simplifico, no? Aquesta és l'idea de Viollet-le-Duc, que assumirà en el llegat, i de fet el Viollet-le-Duc cita Cuvier i cita i els introductors de la ciència paleontològica. Hi ha una connexió en aquest sentit molt clara. I no és una suposició, està formulat explícitament aquesta connexió. I en aquest sentit, clar, és darwinista, és evolucionista, sí. Sí, sí, clar. Sí, sí. ¿Cuánto ha vivido, ha dicho? Pues de 1867 a 1856 gairebé, sí, una gent, 91 anys, sí. Sí, sí. És un home amb molta vida i molt activa, perquè és actiu intel·lectualment pràcticament fins al mort. Sí, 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 és un home, és el que segurament avui en dia es classificaria com un hiperactiu. Sí, sí, perquè diu, bueno, a part, ell reconeix per això, i això també que de vegades se li ha criticat, que és un autor que s'aprofita dels altres, ell sempre ho diu i no se n'amaga, signa obres col·lectivament, a la seva època no es feia massa, i a part de signar obres col·lectivament, ell sempre diu que ell és un que no en sap prou i que la major part de coses són fruit de treball de col·laboració amb altres. Els arquitectes, en aquest sentit, l'arquitectura és un art, diguéssim, molt poc personal, és un art de col·laboració i, per tant, en aquest sentit, és evident que els dibuixos, molts no els són fets d'ell. O sigui, els dibuixos diem Puig i Cadafalch, però segur que són 50 mans les que ho fan.
perquè és impossible. Penseu que l'Arxiu Nacional de Catalunya conserva 10.000 plànols d'ell. Només a l'Arxiu Nacional de Catalunya hi ha 10.000. Vull dir que és virtualment impossible, no pot ser. Vull dir, ja. Sí, senyor. Sí, en part, sí. Sí, sí, sí. Per això de tant en tant hem de fer neteja, perquè si no... Sí, faran els papers i tot. Això, sí, sí. Molt bé, doncs si no hi ha res més, moltes gràcies i bona nit. Sí, hi ha un calendari. Sí, hi ha un apartat, però no és una pàgina.